Bona tarda, benvinguts. Quan a l'associació ens vam plantejar quina activitat faríem per la celebració dels 20 anys, no vam tenir cap dubte en que volíem fer quelcom que relacionés el moble amb les arts escèniques, un projecte que feia temps volíem desenvolupar, però calia esperar el moment, alhora que ens permetís crear noves sinergies. És una satisfacció per l'associació, després de 20 anys, continuar oferint diferents discursos al voltant del moble, noves propostes, noves mirades, i amb aquesta finalitat hem organitzat les sessions S'aixeca el teló, el moble en les arts escèniques. Anar al teatre o a l'òpera és anar a passar-ho bé, un moment d'esbarjo i, per tant, festiu, el mateix que hem volgut per l'activitat, en definitiva, gaudir aprenent o aprenent gaudint. Al principi ens preguntàvem: avui que l'escena realista sembla perduda, quin és el lloc o no lloc del moble? Sabem que en el teatre, des de fa molt temps, el moble cada cop està menys present en escena, o la seva presència és quasi simbòlica. En realitat, pretenem que les sessions serveixin per reivindicar que la seva presència, fins i tot quan no està present al moble, pot ser un actor més en el conjunt d'una posada en escena. Per tant, assoleix un rol tan important com la il·luminació, vestuari o la música. El que teníem molt clar des del principi fou contactar amb les persones més rellevants, experts, professionals, perquè volem que les sessions siguin del nivell que requereix la celebració dels 20 anys i estem segurs que les seves participacions ens permeten complir aquest objectiu. Pensem que és una fita aconseguida. Només cal observar els noms i nombre de professionals d'alt nivell que ens acompanyen en aquesta aventura. A tots, moltes gràcies. Afegir: si el moble té com a característica principal la seva funcionalitat i, per tant, proporcionar-nos confort, alhora que memòria, plaer estètic i, per tant, crear emocions, la mateixa missió té el teatre: ser la nostra memòria, emocionar-nos, fins i tot portar-nos a la catarsi. Crec que podem considerar que no estan tan lluny el moble i les arts escèniques. Estem segurs que aquestes sessions ho confirmaran i des de les dues parts, a partir d'ara, ens veurem amb uns altres ulls, unes altres mirades. Bé, ara passo a presentar-vos breument el programa de les sessions. Suposo que tots teniu el programa i si algú no el té, a darrere de les màscares hi ha un QR que podeu consultar-ho. El programa es desenvoluparà en diferents dies i està dividit en visites i ponències en diferents espais. Totes les visites estan evidentment relacionades amb temes de les ponències o senzillament amb el teatre i òpera. Però vull parlar-vos dels continguts. El dilluns, dia 6, pel matí, anirem al Teatre del Maldà, un espai històric on en època del primer baró del Maldà, al segle XVIII, es duien a terme representacions teatrals, una diversió que feien totes les capes socials i que en l'actualitat encara funciona com teatre. Sabeu què vol dir i quan apareix el concepte teatre de sala i alcova? Us ho explicarem. Us parlarem del teatre com a obra social, cas del Teatre de les Llars Mundet. Coneixerem un teatre en una casa d'estiueig que encara avui es conserva. Ens parlaran de l'escenografia barroca, teatre i arquitectures efímeres. I voleu assistir a la crònica d'una destrucció de mobles? Tot això ho veurem en el Maldà. Per la tarda, aquí en el Hub, ens explicaran que tots els objectes ens parlen a escena, del mobiliari atret a l'escenografia realista d'Oleguer Llunyent, el protagonisme del moble a l'escena contemporània, el cadirat del cor a l'arquitectura religiosa, graderia, escenari i prosceni del teatre litúrgic, i molt més. En el següent bloc podrem veure quines solucions es plantegen davant la rehabilitació d'un teatre com el Lliure o davant la creació d'un nou teatre com el Helbrecht Hotel de Riola. Ens explicaran el treball de recuperació de les pintures murals i el procés de restauració de la Sala Odeón de Girona. Situació i propostes per salvar 3 sales en perill de desaparèixer, el Teatre Studium d'Esmarriera, Arnau i l'Antic Teatre. Dimarts al matí ens vestirem de gala i anirem al Teatre del Liceu. Després d'una visita per les entranyes del teatre, es durà a terme una taula de diàleg amb 4 professionals, moderada per Letícia Martín, i on ens rebrà i ens donarà la benvinguda el director artístic Víctor García de Gomar. A la tarda visitarem l'empresa de mobles El Mirall de lloguer d'objectes per teatre i cinema, on donarem per acabades les sessions. Una proposta molt àmplia i que hem organitzat amb molta il·lusió. Aprofito per donar les gràcies a totes les persones amb les que he contactat durant la preparació d'aquestes sessions
per tot el seu ajut incondicional, i a Mònica Piera per permetre'm desenvolupar aquest fantàstic projecte. Bé, crec que ara és el moment de presentar a Max Glenzel. Max Glenzel és un dels escenògrafs actuals més importants tant a nivell català, estatal com europeu. La seva trajectòria professional abarca teatre, òpera, ballet, però també ha participat en festivals com Temporada Alta, Festival Grec, Eufònic, en fi, molts. Ha treballat amb els millors directors escènics i ha estrenat en els millors teatres i liceus de prestigi d'Europa. Segurament que tots heu vist alguna de les seves espectaculars escenografies. Per altra banda, té en el seu palmarès diferents premis i ha estat finalista i nominat molt cops a premis. Ha estat el 2009 el Premi Max, junt amb Estel Cristià, per la millor escenografia per al seu treball del muntatge de l'obra 2666 de Bolaños, dirigit per Ali Rigola. Obra que, segons explica, va representar un abans i un després en el seu treball. Ha estat 5 cops Premi Butaca, Premi Ceres, finalista a 2 Premis Max el 2016 i el 2020. Premi Crítica d'Arts Escèniques el 2024, nominat a 3 premis més Butaca el 2020 i el 2022, junt amb Sílvia Delano, i el 2021 també. En els seus currículums es presenta dient que ha estat format a l'Escola Massana com a dissenyador industrial i que treballa com a escenògraf des del 1997, detallant amb noms els directors amb els que ha treballat, les obres en les que ha participat i espais on ha estrenat, però deixant clar d'on ve i sense destacar res de la seva trajectòria o professionalitat, fins i tot sense cap menció als premis obtinguts. Però és en les entrevistes on es parla del seu treball i podem observar què representa per ell ser escenògraf. Diu que la seva feina consisteix, en essència, en dibuixar una escena. Quina manera més bonica d'explicar-ho, Max. En essència, és dibuixar una escena. Explica que té 30 anys de professió, però creu que encara no ho sap tot i que viu cada escenografia com si fos la primera. Queda palès quan comenta: és molt emocionant i alhora encara em fa molta por. Mostra un gran respecte vers la resta de professionals que formen part de la posada en escena d'una obra i com n'és de conscient que necessita dels altres per poder desenvolupar la seva idea, transformar la idea en quelcom material i fins i tot pensa que el professional que ha construït una escenografia creada per ell molts cops n'és coautor. Comenta que quan l'il·luminador entra a desenvolupar el seu treball i per tant envaeix el seu espai, fet que li dona altres vides, el mateix que passa amb la música, que li agrada molt viure aquestes transformacions, aquestes altres vides. Com també li agrada estar a l'ombra. Diu: el perill de l'escenògraf és que la teva aportació cridi: soc aquí, soc gran i bonica. Afegeix que creu que hem d'estar per sota, ser més suport que embolcall. Repte. Això és un repte i m'agraden els reptes, em va dir en la reunió que vam mantenir per explicar-li el projecte. I vaig pensar, si el seu calendari ho permet, acceptarà. I així va ser. Perquè no és un repte cada nova obra que li proposen. Diu, és una feina artística vinculada a la creació col·lectiva, però alhora és artesana, perquè implica començar de nou cada vegada, inventar nous recursos, noves regles del joc. Les regles del joc de la trobada entre espectador i obra, diu, qüestions que sempre té en consideració. Podria afegir més frases, però acabaré agafant de nou les seves paraules quan diu que gaudeix quan toca passar del projecte abstracte a la realitat, ser en els assajos. Quan l'espectacle està molt viu, diu, quan l'espectacle està molt viu, s'ha de ser en allà, si cal replantejar coses. Això mostra la seva gran professionalitat. Si cal fer canvis perquè allò funcioni, ho fa. A la pregunta, què és un escenògraf? Respon, és tot. Bé, ha arribat el moment que estic esperant fa molt temps. S'aixeca el taló per presentar a Max Glenzel.